Autocar amb destinació Aeroport de Girona. Efectuï la seva sortida. Autocar amb destino Aeroport de Girona. Efectuï la salida. Bus destination. Aeroport de Girona. Please leave the station. Le cada destinació Aeroport de Girona. Autobusi o compacti. Autocar amb destinació Lloret de Mar. Efectuï la seva sortida. Autocar amb destino Lloret de Mar. Efectuï la salida. Bus destination. Lloret de Mar. Please leave the station.